abans, el que manava anys enrere. Noms il·lustres ha donat al barri. En Manel, bon regidor, que va portar la policia i que va ser molt complidor. Els de l'associació heu vist passar l'Aimeric, el Rebuder i ara la Mercè. El que sempre queda és el Marial del parc, que fa tants anys que hi és que sembla del Plistocè. El Castillo hi va fer un zoo. Ai, el zoo del Castillo. Què us puc dir que no sapigueu? Millor ho deixo aquí que perillo. El cas és que els animals, sans i estalvis i en abundor, viuen bé, ja lluny d'aquí, i nosaltres encara vivim millor. Però de fauna n'hi ha molta, no només senglars. Darrerament, ciclistes i runners a dojo, que sembla que tinguin un abonament. Per sort, a Soliaire tenim l'associació, la comunitat esportiva i el grup d'autoprotecció, els bombers, una colla d'entitats ben atractiva. Entre totes cuiden el barri, cadascú amb les seves maneres, i sobretot el que els bombers cuiden és la maquinària i les mangueres. Amb aquest modest pregó, avui comencem la festa, soparem i ballarem i després seguirem la gresca. 72 anys del barri, 23 de festes majors, de Collserola i Sant Cugat al millor, Soliaire som, Soliaire serem, visca la festa major.